Benvingudes, benvinguts a Rock en Viu. Això és un club d'escolta en directe i també és un espai de diàleg, un espai per a que tothom participi i per a que una mica es vagi com incorporant una mica aquesta cultura del que diem nosaltres l'escolta activa, no? Però no només l'escolta activa quan algú ens està parlant, sinó també amb la música, que funciona molt bé i això fa que es transmetin les verdaderes emocions que en el seu moment els propis creadors de les cançons varen llançar, no? Aleshores, avui ens n'anirem al voltant dels anys 90, tot i que hi haurà algunes cançons que són més modernes i algunes un pèl més antigues, però que sí que han tingut incidència en els anys 90. Aleshores, doncs res, simplement començant a presentar-vos el grup d'avui, que són els Sweet Dreams i que els tindrem aquí fent un concert en acústic. Sweet Dreams, endavant! Ja els he dit jo que això és com un assaig de local, vull dir que no... Estiguéssim al menjador de casa. Sí, més o menys. Sí, perquè suposo que una mica el vostre local és això, no? Estar al menjador de casa i fent... En el nostre cas, sí. Sí. Val, doncs si us sembla bé, comencem. Començarem amb aquesta cançó que... Aquesta cançó va arribar al número 1 de les llistes americanes, és un tema, però va arribar a la seva primera versió, perquè estem parlant d'un dels temes més versionats de la història del rock. Ve a tenir al voltant entre unes 40 i 50 versions relativament conegudes, però deuen d'haver moltíssimes més de grups, com per exemple ells. El que sí que és una cançó nascuda l'any 1983, vull dir, no és dels anys 90, però té una influència dels 90 que ara l'explicaré. Aquesta cançó va ser escrita per l'Annie Lennox i en Dave Stewart. La cançó va ser escrita pel duo després d'una baralla del grup d'ells dos. De fet, en l'època en què es va crear aquesta cançó, el Sweet Dreams, que és la cançó que escoltareu ara, perquè així ja ho dic i ja ho teniu molt clar, perquè a més és el grup, té el nom del grup. Sí, també. Just va ser l'època en què ells es van separar, o sigui, no és un grup que... Això ens hauries d'haver dit, que nosaltres som parella. No és un grup que va néixer, o sigui, no és un grup que a mesura que es van anar coneixent, els Eurythmics, a mesura que es van anar coneixent, doncs van començar la relació, sinó que tot just ja venien d'una relació anterior, d'un grup anterior que tenien, i allà, quan ja van començar a treballar junts i fer coses més pròpies, van començar a tenir problemes, i de fet, quan ja aquesta cançó ja va ser èxit mundial ja s'havien separat, però vull dir que aquesta cançó va sorgir d'una discussió i de la discussió van sorgir com missatges, com emocions, i les van anar traslladant a la música. Entre la cançó i la música, i va anar sortint d'aquí. Si va ser d'una discussió, els drets d'autor com devien anar? Sí, això és una altra cosa, però suposo que això... Això no és un altre capítol. Sí, el bo que l'Annie Lennox i en Dave Stewart continuen fent coses junts i tenen una relació bastant d'amics, i vull dir que no va acabar allò barallats. Jo suposo que el tema de drets d'autor arribaria a bon port després de tot plegat, però perquè vaja, amb aquest tema ja han tingut suficient per viure tota la vida, tot i que han tingut també temes
Eurythmics és una banda influent, vull dir que no estem parlant d'un grup que només ha tingut una cançó, sinó que ha tingut una progressió i després l'Annie Lennox ha tingut una carrera dilatada i molt productiva. Després, en un principi va ser això, després de la discussió van començar entre el sintetitzador manual que tenien i allò van arribar a aquest punt. Aleshores, passat tot aquest èxit, van anar sorgint diferents versions i ens plantem els anys 90. Als anys 90 aquesta cançó va servir per a que una altra banda, d'un altre estil totalment diferent, arribés a impulsar-se com a grup, perquè després va treure un disc anomenat Antichrist Superstar, que va ser un dels àlbums més reconeguts dintre del metal o dintre del metal industrial, que no estava tan reconegut com a estil en aquella època. Estic parlant de Marilyn Manson. Aleshores, jo entenc que més o menys anem més per aquesta versió dels Marilyn Manson que no pas per la dels Eurythmics, no? Tot i que no tenim la instrumentació de Marilyn Manson, sí. però ens l'hem fet a... Sí, però vull dir que no recordarà més aquesta versió. Doncs endavant, Sweet Dreams. Travel the world and 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of dreams. Who am I to deserve? Travel the world and 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. I wanna use you and abuse you. I wanna know what's in
versió més de Sweet Dreams? Moltes. Jo no. Jo l'he escoltat, però Robada. segur que l'he escoltat, però no et sabria dir quina típic. Bueno, hi ha moltes, vull dir, podríem allargar-nos aquí el que sí que no sé, clar, vull dir, el nom del grup evidentment està relacionat amb aquesta cançó, però el nom del grup hauria pogut ser, no sé, un altre totalment diferent. Per què aquesta? Aviam, tot va venir per una foto, que és la foto que tenim del nostre duet, que no l'hem portat perquè no teníem prou mans, però tenim la foto en la que sortim tots dos, una foto molt personal, molt íntima, i ho expliquem? Atreviu-se. Bueno, si voleu, no, vull dir, Estàvem al llit, Estàvem al llit i Ja. de bon dematí, la foto evoca més el color que Dolços té. somnis. Sí. Mhm. Vull dir que clar, i això hi lligat a... Bueno, ella és la que és especialment fan dels 90s i té present aquesta cançó i en el seu moment ho va relacionar i clar, Dolços somnis amb aquesta foto ens quadrava molt Ahà, i ens identificàvem. molt bé. I llavors aquest tema, clar, especialment de Marilyn Manson, no és que m'agradi especialment en general moltes cançons, però aquesta sí, és brutal. I llavors durant el confinament, amb el Covid, com que estàvem tan avorrits, vam fer un videoclip del tema de Sweet Dreams, molt casolà, el vam fer nosaltres a l'habitació. El teniu al YouTube. I està al YouTube i va sortir prou bé. Sí? Sí. el productiu Covid, Sí. Algú s'havia de fer Molt bé, Qui no ha si fet sembla- un vídeo, no? durant el confinament. Si us sembla bé, passem al proper tema. Bueno, aquí dient qui és l'autora ja directament, almenys ens dirigirem bastant cap al tema. 1994, aquí ja estem situats en 1994, Alanis Morissette i Glenn Ballard. A banda de l'Alanis Morissette, que és, diguem-ne, una icona dels anys 90, sobretot pel seu disc Jagged Little Pill, és curiosa també aquesta segona figura, que és en Glenn Ballard, que va ser el productor d'aquest disc, que ha sigut la producció més important que ha fet i més reconeguda, però ha sigut com el número 2 de moltíssimes altres produccions que se les han endut altres productors, però segur que estava allà per darrere, com per exemple el Thriller de Michael Jackson, per dir un, i per dir molts més, no? Vull dir que és curiosa, no? Aquesta figura que hi ha més d'un disc que curiosament el Jagged Little Pill va ser un disc gravat com a trossos, no va ser allò, ens ajuntem, fem una setmana, 2 setmanes, 3 setmanes o un mes ben bé un estudi de gravació i anem fent, no, va ser com trossos, ara uns músics, ara uns altres, de fet hi ha algunes cançons que col·labora el Flia, en altres hi ha 2 o 3 bateries diferents, després en gira va agafar l'altra bateria, que és el que era bateria de Foo Fighters, que també va desaparèixer fa poc. Vull dir que va ser com una mena de Frankenstein que després es nota en el disc a l'hora d'escoltar les cançons, perquè te'n vas d'una cançó que té una masterització que sembla diferent a l'altra, no? Vull dir, però així tot va sortir com una cosa molt rodona i un excitàs de disc que va trencar totes les previsions de que aquesta mossa li arribés, no? Aleshores, la cançó que interpretarem ara és una cançó que parla una mica sobre la dualitat i les contradiccions de la vida quotidiana de les persones, vull dir, amb una lletra molt desenfadada i molt, bueno, amb temes així, una lletra curiosa, però des del punt de vista més desenfadat i explicant-ho d'una manera molt senzilla. Però sí que ja ve a notar aquesta cosa que té Alanis Morissette, no? Alanis Morissette és una persona que té problemes de salut mental, vull dir, no declarats, ni ningú sap, però és com una... al final, no? Perquè ha sigut una muntanya russa la seva carrera, continua sent i continua fent concerts i de fet vindrà al Cruïlla aquest any,
aquí a Barcelona, va venir a Barcelona fa poc també, vull dir que és diguem, el segon any seguit que ve aquí, però sí que en totes les cançons ja tenia aquest punt, no? Que em parlava una mica o anaven sortint aquestes coses. I és això, de fet, va ser un moment d'inspiració i aquesta cançó, segons ella, la va fer en 20 minuts. En 20 minuts està creada aquesta cançó, almenys el que és la lletra, I això, ja passejava pel carrer, li va venir al cap la idea o del que podia parlar, va seure, va agafar una llibreta, la va escriure i tal qual la va escriure, després va anar directament a estudi i a fer-la, vull dir, va funcionar d'aquesta manera, vull dir que també és com una gran inspiració, no? Aleshores, jo entenc, i ara vaig cap allà, Passes la pilota. clar, després de l'any 2005 aquesta cançó es va reinterpretar en un àlbum acústic del Jagged Little Pill, o sigui, el Jagged Little Pill, però en acústic. I entenc que anirem més per aquesta versió acústica del Jagged Little Pill. Jo no l'escoltava. No, Em sembla que tampoc. Coneixem l'original i l'hem adaptat. És molt bon acústic, la veritat, aquest disc de l'Alanis Morissette, Potser sí que la vaig posar. que buscava una mica recuperar l'esperit anterior perquè va haver un temps que el va com perdre, no? I encara està surfejant allà, vull dir, encara no m'ha arribat on va arribar en el seu moment. La qüestió és que us presento doncs Hand in My Pocket de Alanis Morissette. But I'm overwhelmed. I'm lost, but I'm hopeful.
Molt bé, Alanis Morissette. Clar, quan aneu a triar cançons com aquesta, o sigui, quin criteri més o menys? O sigui, què dieu, ostres, aquesta cançó té bastanta instrumentació, a més fins i tot té com parts amb puglins i tot, no? Vull dir, té més... I anava a dir, vull dir, d'aquí, quan trieu una cançó, dieu, ostres, aquesta la versionem, no? O feu provatures, com us ho munteu, això, normalment? Què feu? Porta bastant un procés i... Llarg. Depèn. Depèn. Clar, primer ens hem de posar d'acord en la cançó. O sigui, si algú dels dos una cançó diu que això no ho vull cantar, doncs no ho farà. No es fa. Però llavors quan decidim, hosti, aquesta podria ser candidata, llavors normalment jo l'agafo i intento portar-la al meu terreny, com a mínim, que la pugui tocar amb la guitarra, i llavors veure que m'hi faig, que m'hi trobo i que la puc adaptar d'una manera que ja tingui sentit per fer-la en acústic, no? Perquè hi ha cançons que, ostres, a vegades tens potser unes qüestions rítmiques allà que dius, hosti, això potser no qualla. I llavors, doncs, quan ja tinc aquesta part feta, llavors la posem en comú, que ella s'hi trobi a gust cantant-la, clar, és la seva part. Després el to, que li vagi amb el seu to, i llavors el següent és veure si no li va bé el to i l'hem de canviar, veure si això quadra amb la guitarra. Perquè clar, cada instrument té el seu. Llavors a vegades una cançó que necessita molt de greu, que tingui molt de cos, el seu to necessita que sigui més agut. I quan la fem més aguda no té força. Llavors ens hem trobat amb cançons que, hosti, potser les hem abandonat. Les hem hagut d'abandonar perquè no li podem donar el que li podem donar amb el nostre format, no? Per exemple. Una cosa que pot ajudar a entendre això, fem en el nostre repertori, no la farem avui, fem una cançó de l'Elton John, que clar, l'Elton John feia les cançons en piano, i el piano doncs implica una dinàmica del seu instrument que l'hem adaptat i la fem, però té unes peculiaritats que d'entrada et fan canviar la manera de tocar, no? I l'hem adaptat, que jo m'haig de posar la celleta aquí dalt, per exemple, també relacionat amb el to que li va bé. Però vull dir que has de fer aquesta feina d'adaptació i a vegades o no cal, perquè tal com la fan nosaltres ja ens va bé i la podem fer, o a vegades l'hem de girar tot. I la lletra, les lletres, quina quota tenen a l'hora de prendre decisions? La lletra de la cançó, bueno, normalment les cançons que fem són en anglès. Llavors, ho dic perquè a vegades si dius que ningú s'entera... El meu criteri no és la lletra, precisament. Clar, vull dir, o sigui, d'entrada estem en un context que la lletra no sembla que sigui condicionant, a no ser que diguis paraules, que estiguis dient paraulotes que les entén tothom, potser no és més fàcil. En aquest cas no ens condicionen, jo no recordo cap cas que ens hagi condicionat això. I molts temes com aquest, Hand in My Pocket, en el meu cas és un tema que he escoltat en bucle. Quan va sortir va ser l'escolta del disc dia rere dia i formava part ja de mi, i poder-la fer doncs també feia molta il·lusió. A vegades t'agraden temes, però a l'hora de posar-te a fer-los no pots, o sigui, és impossible. M'agrada molt One Waves, la veu femenina, m'encanta, i no puc, o sigui, m'és impossible versionar-la. Bueno, alguna cosa hi hauria així acústic, és complicat. Però per exemple, aquesta idea que té ella d'això no l'hem arribat a posar en pràctica, perquè a vegades, clar, dius, hòstia, allò... Sí, a vegades em nego abans d'hora, No, però bueno, en general hi ha coses que et penses que això no, segur que nosaltres no hi arribem, no, poder-ho fer, però a vegades també depèn de la cançó, val la pena arriscar-te, provar-ho, bueno, has de perdre un temps, no?, has de fer aquesta feina. Doncs, de fet, la cançó que ve ara us va venir com un mitjó. Jo l'he escoltada molt, tocada per ells, i és espectacular.
de veritat que la versió que feu d'aquesta cançó és perquè ja comença, és un tema, després ja s'instrumentalitza més, però ja comença de manera acústica i entra fantàstica, aquesta cançó és genial. Ens n'anem a l'any 1995. Els autors d'aquesta cançó són Gary Louris i en Mark Olson. No ho són gaire, perquè aquest grup és d'aquells grups que hauríem de reivindicar més, perquè crec que són un grup, si tu diguessis l'essència americana de la música alternativa més encarada al pop que no pas al pop alternatiu americà dels anys 90, és aquest grup. O sigui, és així. O sigui, si diguessis l'estil que és aquest grup, i has d'escoltar aquest grup per dir, ostres, és que és això, no? I fèiem, evidentment, tenien cançons més rock, tenien cançons més pop, més electroacústiques, acústiques, però sí que aquesta conjunció d'aquestes dues persones, en Gary Louris i en Mark Olson, va crear temacles com aquest que escoltarem ara, que bueno, de fet és un tema que parla d'això, la nostàlgia i els records dels amors que has tingut previs, que els has perdut o que s'han perdut pel camí, etc. I res, de fet, segons explica el grup, això van intentar aconseguir una harmonia perfecta, o sigui que les dues veus, de fet, ja entenc que les cantareu els dos, sonessin dintre d'una harmonia vocal perfecta i clavada i de fet és això, és un so brillant, és una cançó brillant, a mi m'encanta. I m'ha encantat sempre, o sigui, quan va sortir en el seu moment, o quan va arribar aquí, perquè va tardar en arribar, és un tema que ha anat sonant després, posteriorment, també, no? Vull dir, però ja el dic, és clau, és un tema clau dels anys 90, crec jo, tot i que, ja el dic, no ha sigut una banda que ha tingut una influència molt gran dintre del rock alternatiu americà. Doncs res, Blue de Jai House. Where have all my friends gone? They've all disappeared. Turn around, maybe one day you're all that was there. I stood by all believing, stood by on my own. Always thought I was someone, turned out I was wrong. Why don't you stay behind? So why don't you stop? Look at what's going down. Live by on a woman, she never sell me a lie. It's hard to sing with someone who won't sing with you. My mercy, give all of my heart. Never thought that I miss you so much. You make me feel so good. Why don't you stay behind? So why don't you stop? Look at what's going down. Spend my life
why don't you stay behind? So why don't you stay behind? So why don't you stop? Look at what's going down. Veieu, és un tema que en acústic sona tan bé. No sé si hi ha algun... És que no ho he trobat, això. No sé si hi ha alguna versió d'aquesta gent gravada en acústic. Jo no els coneixia. Va ser un tema que va proposar. No, però és que, ja el dic, és un grup que cal reivindicar-lo, de veritat, i us recomano que el busqueu i que... I si podeu, veieu un directe, a Barcelona hem vingut un parell de cops. Sí, no, i a més és un grup... És un grup d'aquells que va a sales, que te'l trobes a davant, vull dir que si vols... No és una qüestió de... no? És bueno, aquelles coses que dius, ostres. Doncs res, si us sembla bé passem a un altre tema, un tema que ja ha sonat aquí. Vull dir que això ens començarà a passar, de quan en quan. Però, o sigui, aquí el que sí que fem i la manera de funcionar és que sobretot els artistes siguin lliures de voler fer allò que fem. De vegades em pregunten, ells no ho han fet, però altres em pregunten, ostres, aquesta cançó ja l'ha tocat algú altre, i dic, és que no és important, el verdaderament important és que us sentiu còmodes, que la toqueu. Bueno, ja explicarem altres coses o fins i tot explicar el mateix, perquè aquesta cançó sí que té una cosa molt curiosa que ja la vaig explicar en el seu moment però que a mi m'ha fet molta gràcia, i és que aquesta cançó que bueno, a veure, aquí estem en la mateixa dicotomia que amb el Sweet Dreams, una mica, vull dir, és una cançó molt versionada també, i és creada l'any 1989, estem a la punta dels anys 90. En el moment en el que es crea aquesta cançó pel productor Mark Ellis a Milà l'any 1999, que aquest productor ha produït Nick Cave, Smashing Pumpkins, Flood, etc. Està inspirada en la vida de Priscilla Preisler, una mica, diguem-ne, aquesta relació que va tenir, o d'una figura tan grossa com l'Elvis, i sobretot després de quedar impactats aquest grup pel seu llibre, el llibre de memòries. Però el curiós d'aquesta cançó és que van fer una campanya publicitària genial, molt local però genial. En els diaris regionals del Regne Unit hi havia un eslògan en els periòdics que deia Your Own Personal Jesus. Aleshores, tu te ves allà i posteriorment en els anuncis incloïen a sota un número de telèfon. Abans de funcionar així, estem parlant dels anys 90, no hi havia whatsapps, no hi havia res, t'havies d'inventar les campanyes com fos, clar, els mitjans que n'hi havia ni t'imaginaves que en el futur hi hauria tot això, però vull dir que eren maneres de funcionar. Aleshores tu tocaves aquest telèfon i podies escoltar la cançó. Vull dir, encara no l'havia escoltada ningú, però trucant aquest telèfon escoltaves la cançó d'aquest grup. El grup ja era reconegut, com ja sabeu, i ja si us he dit el títol de la cançó, doncs així, són els Depeche Mode, i un tema curiós, després van anar a fer-se moltes versions, jo entenc que la versió que més s'hi assemblarà a la que faran ells ara serà la del 2002, la de Johnny Cash, però sí que és curiós que en Johnny Cash ja té aquest costum. Johnny Cash ha fet versions d'altres grups, però té molt el costum de no dir-li res al grup que versiona, i
I just Depeche Mode es va trobar que quan va treure el disc hi havia una versió d'ells allà. Val? I en una entrevista els Depeche Mode van dir, ostres, va ser una sorpresa, no? Trobar-se que ens versiona el Johnny Cash, no? Vull dir, va ser com increïble. I després feien la reflexió de dir, bueno, és que en Johnny Cash no cal que li demani permís a ningú per fer una versió de qui sigui, no? Doncs bueno, van demanar que sí. No, tot el contrari, bueno, ja m'agradaria a mi que del grup que teníem fes una versió en Johnny Cash, seria fantàstic. Doncs res, endavant amb Personal Jesus, en aquest cas Depeche Mode, Johnny Cash, no sé, endavant. Deixar-ho anar. Els veïns. Els veïns, no? Bueno, però això és una qüestió sonora que no... Vaja, no, bé, no, vull dir, no, els veïns... I ja el dic que no es queixaran, avui no, avui no es queixaran pas. Ostres, perquè aquesta cançó és difícil, o sigui, si no vas cap a aquesta versió, però veig que no és ben bé tampoc, és com una barreja, no? No és ben bé la de Johnny Cash, sí però no, no? Vull dir, sí que... Bueno, jo soc més de Depeche Mode. Jo soc més del blues, és cap on va, però a més hi ha una altra versió que és difícil que es conegui aquí, perquè el segon cantant dels Van Halen té un disc en solitari en què la fa, i la fa encara una mica més accelerada, i anem per aquí, entre Johnny Cash i aquesta. El Sammy Hagar, Exacte.
Però déu-n'hi-do de l'acostament a Johnny Cash. Déu-n'hi-do. Sí, clar, és que clar, ja és acústic els discos aquests en què fa aquestes versions i falta a ella trobar el to de Johnny Cash. Quin el meu. Molt bé. Doncs, val, anem a un tema, potser ja que no és extremadament conegut, però l'artista em sembla que moltíssim. Aquesta joia pertany a l'àlbum Wandering Spirit. Wandering Spirit, ho dic bé? Sí, Wandering Spirit. És el tercer disc en solitari de Mick Jagger. La cançó mostra un estil diferent al que són els Rolling Stones. És que aquí hi ha un secret a veus, que aquesta cançó també surt, entre cometes, d'una discussió, val? Una discussió dintre dels propis Rollings, val? Perquè de fet la carrera en solitari de Mick Jagger es produeix després d'un alliberament, de dir vull fer coses diferents, no? El que són els Rollings, tot. I clar, aquesta cançó ja aquí ja són rumors, rumor és rumor, no és una cosa certa perquè mai han dit no, això va ser així, no? Però sí que és veritat que es parla molt del fet de que Mick Jagger aquesta cançó volia que fos, aquesta cançó concretament, que fos dintre del repertori dels Rolling Stones, que això fos una cançó dels Rollings també, no? Però sonava tan country blues, no? Que bueno, en Keith Richards no estava molt per la labor d'incorporar-ho, no? I bueno, hi va haver aquesta... i al final suposo que no va entrar el que era Rollings, però sí que la va poder desenvolupar ell en la seva carrera, diguem-ne, que té coses interessants. Els discos de Mick Jagger són també una muntanya russa, hi ha coses molt interessants i hi ha coses més senzilles, i una mica de tot, Doncs res, simplement era explicar-vos una mica això i res, escoltarem aquesta versió que encara fins i tot se'n va una mica més del que habitualment són els Stones. Doncs res, Benin Gone de Mick Jagger. People say that I'm high class, but I'm low down all the while. People think that I'm crazy when I flash that California smile. But I can still paint the town all the colors of your evening gown, while I'm waiting for your blonde hair to turn gray. And people say I'm a drinker, but I'm sober half the time. People say I'm a loser, I get lucky on the side. Yeah, but I can still paint the town all the colors of your evening gown, while I'm waiting for your blonde hair to turn gray. All my life I'm waiting for someone who will show me where the blessing is. All my life I'm
for someone who will show me past the kisses. And people say I'm a loner. I like to get lost in the crowds. People call me a dresser. I wear my sports clothes way too loud. Oh, yeah, but I can still stay in the town and shed tear upside down while I'm waiting for your blonde hair, while I'm waiting for your blonde hair, while I'm waiting for your blonde hair to turn gray. No és estrany que Richards no el volgués en el repertori no. de Sí, ja dic que és una cosa que diuen, vull dir, surt a molts llocs, amb molta informació, i és, diuen que no sé què... Bueno, no. D'aquest any vam tenir algun, no? Sí, i el que passa és que... Sí, el que passa és que jo crec que va ser allò, com, en el moment no vull això, no? I va ser, vinga, res. Sí, ja està, sí. I així la cosa. Doncs si us sembla bé, passem a la següent cançó. Aquesta cançó està inclosa, aquesta cançó és de l'any 1993. Els autors són en James Hetfield i en Lars Ulrich. Dient aquests noms ja potser més o menys us ve al cap quin grup estem parlant. Que normalment no venen acompanyats, tot i que tenen un disc molt melòdic i molt acústic, molt simfònic, no venen acompanyats amb tants pocs instruments, tot el contrari. La lletra d'aquesta cançó explora una mica el concepte de ser controlat per una part fosca interior. Això té com dos visions. O sigui, aquesta cançó no saps ben bé si està parlant de molts temes relacionats també amb salut mental, que aquest grup ja en té algunes, però també dels fils que ens influencien externament com a titelles, no? Dintre d'aquesta pressió social. És una mica, no saps ben bé cap a on està aquesta cançó. El riff principal, aquí, sobretot en aquesta cançó i segons en Bob Rock, que és el productor, i en una entrevista li van treure una mica aquesta informació, aquesta cançó va ser com un inici del nou Metallica, de com sonaria Metallica a partir d'aquest moment, perquè va ser quan van començar a fer cançons, com en diria jo, com més pesades, més afinades cap al re. De fet van afinar en re aquesta cançó expressament, les guitarres, i sonava com més matxacant, no era aquest ritme accelerat del Metallica de sempre, tot i que ja tenia unes cançons en altres, però ja la vam provar en un ritme més accelerat i no acaba de funcionar, i va ser quan dir, anem a provar això, que ja ho estan fent altres grups. Estem parlant del 1993, ja ho feien altres grups, Motorhead ja ho feia, Soundgarden també ho va començar a fer en els primers discos i després ha tingut molta continuïtat amb això, va tenir molta continuïtat, i la veritat és que després ja
en el nou Metallica, diguem-ne, en el Load, en el Reload, ja anaven tots els temes, ja anaven cap aquí, tot i que no van tindre per als seguidors de sempre de tota la vida ser com no, però sí, realment en aquest disc ja n'hi havia cançons en el disc aquest que estem parlant, que és el Black Album, ja n'hi havia alguna cançó que se n'anava una mica cap allà, no? I res, per ells va ser com una descoberta i jo entenc que després exploressin cap a aquestes vies, tot i que després han tornat, han anat, no? Han fet mil camins. Doncs res, Sad Bad Drum de Metallica. Però Encara que no sembli. Encara que no sembli, clar. no és una versió de... Nosaltres la fem amb un filtre d'una versió que va fer un gran cantant i guitarrista que és més del món del country dels Estats Units, que es diu Jason Isbell i que segurament el més conegut que va fer és va participar, em sembla que van ser en 3 discos d'una banda que es diuen Drive-By Truckers, que allà són molt coneguts també, i es va fer un disc de versions de Metallica de molts artistes i ell va fer-hi aquest tema ha portat el seu estil i nosaltres hem agafat el seu estil perquè ens va més bé que el de Metallica. No, per fer nosaltres. Si vols ho provem, però no sé què passarà. Home, acústic. Endavant. Hey, I'm your life, I'm the one who takes you there. Hey, I'm your life, I'm the one who cares. They betray, I'm your only true friend now. Hey, they betray, I'm forever there. I'm your dream, make it real. I'm your life when you must feel. I'm your pain when you can feel. Sad and true. I'm your dream, minus rain. I'm your eyes when you're away. I'm your pain when you remain. Sad and true, oh sad and true, oh sad and true. You're my mask, you're my cover, my shelter. You're my mask, you're the one who blames. Do my work, do my deed, must be good. Do my deed, do the one who shame. I'm your dream, make it real. I'm your eyes when you must feel. I'm your pain when you can feel. Sad and true. I'm your dream, minus rain. I'm your eyes when you're away. I'm your pain when you remain. Sad and true, sad and true, oh sad and true. I'm your dream, I'm your race, I'm your race, yeah. I'm your dream, I'm your eyes, I'm your pain. Hate, I'm your hate, I'm your hate. Well, when you love, they pay the price, pay for nothing's fair. Hey, I'm your life, I'm your one that takes you there. I'm your life, I no longer care. I'm your dream, make it real. I'm your eyes when you must feel. I'm your pain when you can feel. Sad and true.
Vaja, No s'assembla molt. de fet, si no haguessis escoltat mai la cançó de Metallica i escoltessis això diries, bueno, això és de, no sé, qualsevol grup. Del món del country. Sí, del country, no? Sí. Bueno, jo soc fan de Metallica Sí. i clar, quan em va presentar aquesta versió va ser com... M'estàs I és matant. La podem fer, la podem fer. M'estàs És matant. brutal. I podria fer interessant venir en compte d'això. I té molta vida. Molt bé, no, molt xulo, però sí que és això, no s'assembla a gota, Molt bé. Bueno, us convido a escoltar aquesta que us deia, es diu Jason Isbell, que la va fer, i la fan banda, és molt potent, però d'aquest estil. Doncs vinga, seguim. La cançó que escoltarem ara no és del 99, no és dels 90, tot i que aquest grup va tenir molta influència, sobretot a finals dels anys 90, perquè era, deies, ostres, dintre del rock alternatiu, en tots els grups que hi ha, ja no està sonant res nous, i va aparèixer aquest grup i de cop va dir, hosti, això sona diferent, no? Estem sonant diferent, no? Aquí hi ha una cosa que marca una abans i un després, una banda que encara continua tocant, fa concerts, fa molts, vull dir que funciona, i res, l'únic que és, que ja m'ho explicareu per què, però aquesta versió, la versió original d'aquesta cançó es diu Protect Me From 101, What I Want. És la versió original, és la versió en anglès, que va ser escrita per en Brian Molko, i després es va fer una versió en francès incorporada en un recopilatori que es diu One More With Feeling. No el tinc, jo, clar, és que, vull dir, jo no l'havia escoltat aquesta cançó, o sigui, l'havia escoltat en anglès. Com vaig veure que me la vau passar, és que és així, vull dir, hi ha altres coses i tocaves totes les sorpreses. I dic, ostres, hi ha una versió en francès d'aquesta cançó. No, jo al revés. Sí, veus, mira. Sí. Doncs, no, clar, jo... Coneixes directament la que està en francès, que estava en aquest recopilatori que va sortir en 2004. O sigui, aquesta cançó és del 2003, però després en 2004 va fer un recopilatori, perquè aquest senyor, el Brian Molko, té cançons escrites en francès, o sigui, va fer versions en francès, perquè el tio va viure en Luxemburg i li va encantar la llengua, es va quedar enamorat, no? I va dir, doncs en fem alguna, però no sabia que aquesta cançó estava en francès. I em va sorprendre i la vaig escoltar i dic, bueno, és que a més té un toc diferent. O sigui, la cançó en anglès va arribar a ser bastant coneguda, dintre del cercle que era Placebo té cançons més conegudes prèvies que van arribar molt més lluny que aquesta, però vull dir que quan escoltes les dues dius, ostres, quan està cantada en francès i allò té un altre rotllet com més romàntic, no? Com més, no sé, com més emocional, té una perspectiva més emocional. I dius, ostres, doncs sí, lliga més amb el que feu vosaltres que no pas la versió en anglès. Jo no conec l'anglesa tampoc, però realment és això, la veig com una cançó molt emocional. Sí. I bueno, doncs res, aquesta és Protege-moi de Placebo de l'any 2004. C'est le malaise du moment, l'épidémie qui s'étend, la fête est finie, on descend, les pensées qui glacent la raison. Paupières baissées, visage gris, surgissent les fantômes de notre lit. On ouvre le loquet de la grille, du taudis qu'on appelle maison. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me.
Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi, protège-moi. Sommes-nous les jouets du destin? Souviens-toi des moments divins, planant, éclatés au matin. Et maintenant, nous sommes tous seuls, perdus les rêves de s'aimer. Le temps où l'on n'avait rien fait, il nous reste une vie pour pleurer. Et maintenant, nous sommes tous seuls. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi de mes désirs. Protège-moi, protège-moi. Protect me. Protect me. Protect me. Protect me. Protect me. Protect me. Protège-moi. De fet manté el Protect Me, és igual que la cançó original, vull dir, l'únic és que ja us dic, és que les escoltes les dues i tenen el seu què cadascuna, vull dir... Doncs, val, ara passem a una cançó mítica. Mítica per a la gent dels anys 90, perquè, bueno, és com, diguem-ne, la triada de, no?, els grups, no?, que hi havia en aquella època, o els 4 grups de Seattle, no?, i aquesta és mítica. Després n'hi ha una altra també de mítica, més mítica encara. Però aquesta ja és mítica perquè bueno, és legendari de l'àlbum Ten. Aquesta cançó va ser composada per Eddie Vedder l'any 1991. Aquesta cançó tracta sobre un adolescent que descobreix la veritat de que la seva família no és la seva família. És a dir, és allò... Voleu dir que jo sóc fill de qui soc, no? I vaja, això va passar com anecdòtic, no? Van anar passant els anys i les cançons de Pearl Jam van anar evolucionant, però el curiós és que més tard en una entrevista que li van fer al propi Vedder va dir no, és que aquesta persona que en el Ten explicava que es va assabentar que la seva família no era la seva família, vaig ser jo mateix, no? I bé, això ve a representar una mica totes les emocions viscudes, no? I és curiós com entra en una cançó que podria ser com molt dolorosa i al cap i a la fi és una cançó que transmet un optimisme impressionant. Aleshores, res, poso a la disposició d'ells Alive de Pearl Jam. Voldria afegir que la cançó es diu Alive, que vol dir viu, que una mica és el que ell va sentir, que ell estava viu però el seu pare no, vale? Per exemple, ell va sobreviure al seu pare que no el va ni conèixer. A més hi ha una anècdota molt bèstia, en el seu últim disc en solitari va trobar una gravació perquè el seu pare de veritat era músic i aquesta gravació la va incloure en una cançó que ha fet el disc, o sigui, va poder cantar amb el seu pare. Vale? I llavors a més en un concert en directe explica, li diu a la gent que al cap dels anys el que era una cançó que era com una condemna, no?
allò que es diu, el que fan les bruixes o els dimonis, un encanteri però negatiu, no, diguéssim, doncs que la gent en els concerts al cantar-la i cantar live una mica, per ell va ser com fer desaparèixer aquesta maledicció, no? Que tenia ell i que la lletra reflectia aquell mal moment d'ell, però vital, no? De no haver conegut el seu pare, que es va sentir enganyat perquè ningú li va dir fins que ja era mort. Sí, té coses molt boniques. Got a little story for you. What you thought was your father was nothing but a while you were sitting home alone, it's 13. Your real father was dying. Sorry you didn't see him, but I'm glad we talked. Oh, I'm still alive. Yeah. Oh, I'm still alive. Yeah. Oh, I'm still alive. Yeah. She walked slowly across a young man's room. She said, I'm ready for you. Wow, I can't remember anything to this very day, except the Lord, oh, you know where. Now I can say, I just, I'm still alive, yeah. Oh, I'm still alive, yeah. Oh, I'm still alive, yeah. Oh, I'm still alive, yeah. Something wrong, she said. Of course there is. You're still alive, she said. What I don't deserve to be. Is that the question? And if so, and if so, and if so, I'm still alive, yeah. Oh, I'm still alive, yeah. Oh, I'm still alive, yeah. We're all still alive. Hey, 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 oh, I'm still alive. Hey, hey, oh, I'm still alive. Hey, hey, I'm still alive. Ara, després
quan avanceu també podreu fer, perquè Divede també té discos complets amb un ukelele, vull dir que ja podeu fer també les versions en ukelele que fan. No, està per curiós, és una persona per les veus com a compositor, com a artistes d'aquestes persones a reivindicar també, vull dir que i està ficat en tot, bueno, és una peça clau del rock americà actual. Bueno, que aquí ha vingut moltíssims cops aquí a Barcelona, ha vingut per aquí, ho van tenir fa poc també pel Jam. Però a més és molt fan de Gaudí i sempre que pot s'escapa. No ho sabia això, no? I a més a l'últim disc totes les fotos que hi ha, totes, no sé, moltes, són fetes als edificis de Gaudí de Barcelona. Em sembla que és una que és l'espiral de la Pedrera, em sembla que és molt fan. Pues mira que el tinc a casa i dic, bueno, no he fixat que era això. Doncs res, anem pel penúltim tema, diguem-ho així, no? Perquè al final és com un... Al final farem un medley, que es diu, no? Medley. Però ara ens centrem en aquesta cançó. Aquesta cançó és composada per Phil Collins l'any 1992. El grup més o menys podríem saber cap a on va en aquella època, però el que és important, aquest tema és curiós perquè ells parlen de que aquest tema va sobre una crítica sarcàstica dels telepredicadors que hi havia en aquella època, en els 50.000 canals pel cable, la meitat eren de telepredicadors que explicaven, basant-se, per al seu profit anaven traient diners de la gent pobra que es creia tot el que anaven explicant allà. Però ja es veu que en la lletra en si mateix també hi ha un rerefons social i ja ve a criticar tots els xerraires polítics aprofitats, diguem-ne, de la societat americana, que pel que veig no ha servit de gaire perquè just ara tenen un xerraire com a president, no? Aleshores, doncs res, i la inspiració va venir precisament d'això, no? Perquè mentre feien gira pel món, doncs als hotels i allò, sempre que engegaven la tele sortia un tipus d'aquests, no? I a partir d'aquí va començar aquesta cançó. I de fet, posteriorment també el videoclip que van fer també ja reforçava més en aquesta visió. És curiós, és divertit i és sarcàstic, és humor, és una cançó per a que la gent rigui també, però també perquè que pensi una mica, no? I que reflexioni. I doncs res, Jesus He Knows Me de Genesis. You see the face on the TV screen coming at you every Sunday. You see the face on the billboard, that man is me. On the cover of the magazine, there's no question why I'm smiling. You buy a piece of paradise, you buy a piece of me. I get you everything you wanted, I get you everything you need. Don't need to believe in it after, just believe in me. Cause Jesus, He knows me, and He knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life. Oh yes, He knows me, and He knows I'm right. And He's been telling me everything is alright. I believe in the family, with my ever-lovely wife beside me. But she don't know about my girlfriend or the man I met last night. Do you believe in God? Cause that's why I'm sailing. And if you wanna get to heaven, I'll see you right.
touch that tie or get out of your chair. You don't even need to touch that tie, 'cause I'm everywhere. 'Cause Jesus, he knows me and he knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life. Oh yes, he knows me and he knows I'm right. And he's been telling me everything is alright. Won't find me practicing what I'm preaching. Won't find me making no sacrifice. But I can get you a bucket full of miracles if you promise to be good, try to be nice. God will take good care of you. Just do as I say, don't do as I do. I'm counting my blessings, I found true happiness, 'cause I'm getting richer day by day. You can find me in the phone book, just call my toll-free number. But you can do it anywhere you want, just do it right away. Get no doubt in your mind, believe anything that I'm saying. Wanna get close to him, get on your knees and start praying. He knows me and he knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life. Oh yes, he knows me and he knows I'm right. And he's been telling me everything is alright, alright. Jesus, he knows me, and Jesus, he knows, he knows, and Jesus, he knows me, and Jesus, he knows, he knows, and Jesus, he knows me, Jesus, he knows, he knows, and Jesus, he knows me. Genial, fantàstic. Molt ben, aquesta està molt ben estructurada, el vostre estil, diguem-ne, no? L'heu amassat una mica, aquesta cançó. Sí, de fet, clar, l'original també és amb la banda de Genesis, sí. i no té res a veure. Sí, sí. Importar-la al nostre terreny. Sí. Aquí sí, totalment. Bé, i ara ja anem a la última cançó. Sobretot agrair-vos. Fem una mica de... És medley, no? No sé què dura, el medley. Si dura com totes les cançons juntes serà llarguet, però... Llenço així ràpidament 3 anècdotes de les cançons i de seguida descobrireu quines són, perquè són molt conegudes totes 3. La primera, sobretot destacar, bueno, què en diria jo, se'n poden trobar 1000 històries d'aquesta cançó, com va estar composada, aquí, perquè no sé què. El que sí que és veritat és que el títol de la cançó va inspirat diguem-ne que la parella d'en Kurt Cobain, que va ser el qui va crear aquesta cançó, va escriure en la paret "Kurt smell like Teen Spirit". Teen Spirit era un desodorant de l'època i es va inspirar una mica amb això. Però sí que és veritat que tot el disc, aquí la parella aquesta en aquell moment, que era la Toby Wild, va tenir molt a veure, i les males llengües, entre cometes, i això també és rumore, tot el disc Nevermind, que és un dels discos més importants de la història de la música, va estar influenciat pel trencament d'aquesta relació, que va ser una relació molt curta. O sigui, ha tingut com moltes relacions. Prèviament
amb la Tracy Marander, que va ser la primera relació que va tenir, que de fet alguna cançó del Bleach ja hi havia, la Veu de Gale de fet està dirigida amb ella, tot i que ella no ho sabia. Doncs aquesta també, el trencament d'aquesta relació que va durar mesos, per dir molt, doncs el va inspirar per a totes les cançons, o això diuen, de les cançons de Teen Spirit. Jo no m'atreviria tampoc a dir tant perquè les cançons de Nirvana agafen molts temes, els enganxen, no tenen una... no sé, diria que no tenen una dinàmica clara, no saps ben bé de què està parlant sempre, no sé, és extremadament metafòric, no? I lliguen més la melodia que altres coses. Bueno, saltant d'això, volia reivindicar aquesta figura de la Toby Vile, perquè va ser una crítica musical activista feminista del grup Bikini Kill, i que gràcies a ella tota la influència feminista, que en aquella època tenir influència feminista ja era complicat, que va tenir Nirvana posteriorment i en totes les seves cançons, va ser gràcies a aquesta mossa, vull dir, i a tot el moviment. I era complicat, sobretot en Seattle, estem parlant d'una zona de llenyataires, de penya molt... Sí, molt masculina, diguem-ho així. I això per una banda. Saltem a l'altra cançó. Aquesta cançó és la segona és de l'any 82, però es va posar de moda altre cop l'any 91 gràcies a un anunci molt bo que recomano que veieu, d'uns pantalons texans de Levi's. I després, l'última de totes, ja la vam escoltar aquí una vegada, ja vaig explicar una mica l'anècdota. Estem parlant sempre, el que deien, temes de salut mental, i sobretot va ser com una cançó que va inspirar molt als joves de l'any 94, d'aquella època. Va impulsar el punk rock comercial i sobretot el que va fer va ser crear com una xarxa de joves en els quals van sentir interpel·lats pel que parlava aquest tema. Doncs res, us deixo amb aquest medley i ja sabreu més o menys de quines cançons parlem. Bueno, la primera segur. Aquesta ja necessito incorporació. Load up on guns, bring your friends, it's fun to lose, to pretend she's overboard, selfish, no, I know, dirty world, hello, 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 hello. Well, the lights out, this is dangerous. Here we are now. Entertain us of your stupid. They can change us. Carry on now. Entertain us of the lotto, on the bottle. I'm a skater on the Play-Doh. Yeah. Darling, you gotta let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you gotta let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. If I stay there will be double. So you gotta let me go.
Should I stay or should I go? Time to listen to me whine about nothing and everything loud. I'm one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just stoned? Grasping to control. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. And I'll keep setting up. I think moltes gràcies. Això sense trampa ni cartró. Absolutament. Sí, totalment. Els instruments, la veu, els altaveus, aquí, això és... Que primera fila. Molt bé, Doncs gràcies per aquest assaig de menjador que ens heu ofert i res, ja us esperem a la propera sessió, a tothom, i ja us avisaré en correus electrònics l'any que ve, sí. Al gener no serà, però al febrer segur que alguna proposta hi haurà. Molt bé, gràcies. Gràcies.